Res, ara la segona part consistiria en la presentació de la part més didàctica d'aquest projecte. Hem vist la part sobretot destinada als investigadors i ara veurem una mica el projecte des de la vessant més de difusió, que també serà molt important. I és el que el projecte CatCar ha triat el museu com a seu per poder ubicar. Bé, jo ja he dit abans que en nom de tot l'equip de l'Esquerda moltes gràcies a l'IEC i al projecte CatCar en general per haver-nos triat com a ubicació. I a continuació, per ja anar fent una mica de via, tindrà la paraula el senyor Roger Coromines, que ell és l'alcalde de Roda, que també dirà unes paraules amb motiu d'aquest acte. Bé, molt bona nit a tothom, seré molt breu. Primer de tot, moltes gràcies per la vostra assistència. La veritat és que el projecte que ens heu presentat és espectacular. La veritat és que és per treure's el barret, perquè realment apropeu absolutament la història d'un període i democratitzeu la història perquè qualsevol persona des de casa pugui arribar a aquest coneixement exhaustiu. Per tant, moltíssimes gràcies a totes les institucions. De fet, veieu totes les institucions que participen en aquest projecte amb un lideratge molt clar de l'Institut d'Estudis Catalans. Aquí ens acompanya la seva presidenta, que després també prendrà la paraula. Per tant, moltíssimes gràcies a totes les institucions, universitats que participen i totes les persones que s'han implicat en aquest projecte. Evidentment, deixeu-me que també, d'alguna manera, faci una apropació a casa i agrair a la Maria, a l'Albert, a la Ima, a totes les persones de l'equip de l'Esquerda, a la Montse, que han fet possible que aquest projecte tan interessant que avui ens heu exposat hagi aterrat també al nostre poble i que d'alguna manera durant unes setmanes també en puguem gaudir amb aquesta experiència immersiva. Evidentment, aquest és un projecte que a nosaltres, com a rodencs, ens omple de satisfacció que pugui estar a casa nostra. Evidentment, és un projecte molt ambiciós, transfronterer i que d'alguna manera que Roda de Ter sigui seu a la Catalunya Sud, diguem-ne, d'aquest projecte i que d'alguna manera estiguem també agermanats amb els germans del nord en Perpinyà, doncs evidentment això a nosaltres ens fa molta satisfacció. Evidentment nosaltres a Roda tenim molts elements culturals que ens omplen de satisfacció, com és el propi jaciment, Miquel Martí i Pol i d'altres actius culturals, i evidentment actes com aquests reafirmen la voluntat del nostre poble de ser coneguts per la cultura, pel coneixement. Està clar que tenim un enorme privilegi de tenir el jaciment de l'Esquerda, un jaciment que durant dècades ha pogut estar excavat i estudiat a bastament i per tant a base d'aquest coneixement que nosaltres també hem pogut aportar arreu del país, avui també gràcies a això podem saber que en aquest espai també en època carolíngia també hi va tenir un paper determinant i per això avui ens podem trobar totes i tots aquí. No m'allargo més, moltíssimes gràcies i esperem que el màxim de persones puguin gaudir d'aquesta exposició, d'aquesta experiència immersiva i d'aquest immens treball que tantes i tantes persones heu fet possible. Moltíssimes gràcies. Doncs bé, avui ens acompanya també el director dels Serveis Territorials de Cultura a la Catalunya Central, el senyor Francesc Serra, que ve en representació de la consellera, de la senyora Natàlia Garriga, que s'ha excusat per motius d'agenda, i aleshores avui també fa l'estrena, diguem-ne, com a director, assistint en aquest acte a l'Esquerda i per tant a la comarca d'Osona, on ara té una feina també molt extensa. Doncs per tant té la paraula el senyor Francesc Serra. En primer lloc, en nom del Departament de Cultura, 1000 vegades gràcies per aquest projecte tan interessant que heu fet. Jo també soc historiador, investigador, i ens heu ofert aquí una mina d'or inesgotable amb moltes possibilitats. Penso que és un projecte molt interessant i també us diré que projectes així també ens ajuden a posar la nostra llengua al dia, és a dir, és gràcies a projectes d'aquest tipus digitals amb la potència que tenen que també la nostra llengua és coneguda arreu del món. Ho dic perquè tenim un debat lingüístic, però una de les coses importants també d'aquest moment és que hem d'estar al dia.
hem d'estar al dia. I un projecte com aquest és un projecte que jo diria que és global, que a part de traspassar a Catalunya, ja ho hem vist, hi ha documentació catalana en molts llocs, pergamins en molts llocs. És a dir, ens posa, ens situa al món, no? Tenim un país amb molta història, perquè també hem tingut molts historiadors que l'han escrita i hem tingut molts historiadors que l'han escrita perquè conservem una gran riquesa documental. Una gran riquesa documental que, com s'ha dit en l'exposició, no passa a tot arreu del món ni a tot arreu d'Europa. Justament nosaltres podem sentir-nos orgullosos de disposar de tot aquest material escrit de fa més de 1000 anys. Per tant, jo em meravello, en sèrio, és una gran aportació, us felicito molt i animo a continuar. Gràcies. Bé, doncs ara tornarem a donar feina al doctor Imad Catafau perquè ell ens explicarà l'experiència immersiva en què consisteix i la part didàctica. Sí, la part innovadora també d'aquesta obra, que és Cathcart, d'aquest treball, és no només de posar a l'abast d'un grapat que poden ser desenes i desenes d'investigadors a tot arreu del món, aquestes fonts, però és també de posar a l'abast d'un públic ample, públic familiar escolar, públic de curiosos, però també públic de turistes, una forma nova d'apropar-se a la història. I això vol dir que hem intentat d'inventar, encara que no siguin invencions, però d'inventar una relació entre aquesta documentació escrita i llocs i gent que no venen per aquí per buscar informació històrica sobre l'època carolíngia, que no coneixen ni l'existència d'aquesta documentació, però que són curiosos una mica d'història, de paisatge, de descoberta, o que són escolars també, que tenen d'aprendre una mica. I hem intentat de traduir de forma popular, didàctica, atractiva, una part d'aquesta documentació, ben segur, no pas tota la documentació, però amb alguns llocs esmentats, amb els esments dels llocs relacionats amb els llocs que existeixen avui, imaginant com es podria fer una descoberta del país a partir de lo que existeix avui, però en relació amb el que ens diuen aquests documents, hem fet una proposta d'itineraris de descoberta. Tenim punts geolocalitzats, alguns són llocs molt emblemàtics encara de la Catalunya, de la història de la Catalunya, són llocs molt visitats, però hem pensat que amb aquesta documentació i amb una eina tan especial com la digitalització i la geolocalització, es podien proposar itineraris de descoberta.
Això en relació amb el que deia del paisatge i de les descobertes que permet de fer una documentació amb relació amb el territori d'una part i en relació amb la possibilitat avui de tenir amb un mòbil, amb un taulet, una geolocalització exacta. Això és obert per tothom. No he parlat dels dos primers encara, perquè els dos primers són els que teniu aquí. Els que teniu aquí són una aplicació didàctica amb un taulet per el qual hem imaginat qüestions, respostes, interrogants, jocs, basats en el coneixement històric de la període carolíngia, com la dona la documentació que tenim, això en forma de joc per nens, que són nens que venen amb una classe i que tenen de passar un poc de temps aquí esperant d'anar a l'altra activitat que és la més emblemàtica, si voleu, és la sala immersiva, que és una manera de fer una forma de joc de rols amb qüestions, respostes, reptes i actuacions físiques, buscar a la sorra un paisatge, una localització, respondre amb una pantalla gran a qüestions, anar d'un grup a l'altre per veure quines són les hipotesis, les respostes que es poden fer. Una forma d'interactivitat fundada també, fonamentada sobre la documentació carolíngia. No pas tota, un document que hem escollit, un document que és característic també de la documentació. Aquí podem anar-hi. Les sales immersives en tindrem una aquí, una a Perpinyà, heu vist les imatges, llocs on hi ha molta gent que ja venen, potser n'hi haurà una mica més que vindran especialment per això, perquè a les classes es busquen, jo soc mestre, soc professor d'història a la universitat ara, però abans he sigut mestre durant temps per als nens més petits, i és veritat que es busquen maneres d'interessar. Hi ha un munt tant d'imatges i d'imatges que es mouen i de jocs per als nens. És veritat que proposar una forma d'interactivitat i d'acció que sigui molt natural pels nens com el de la taulet, però el taulet amb un contingut que sigui d'informació i d'educació històrica interessant. Són llocs on gent de les classes podran decidir de venir per fer això, per fer aquests jocs. I el joc dins la sala immersiva serà sempre un judici. Un judici aquí, un judici al sud, perquè els judicis tenen això de ser un joc. No sé si us agraden les pel·lícules aquestes on hi ha un procés o aquestes sèries on hi ha un advocat. Sempre hi ha això de... Hi ha un repte, hi ha un bo i hi ha un dolent. Bueno, aquí no diem un bo o un dolent, però hi ha un pagès que va perdre les seves terres. Si no l'ajudeu, pot perdre les seves terres. Per ajudar-lo, què teniu de fer? Teniu d'entrar dins el judici de l'època carolíngia. Podem passar. Amb temàtiques que són sempre temàtiques, guions i escenaris que són concrets, amb un document que és perfectament identificat. Jo he pres aquests perquè és aquest que he proposat jo. Això m'ho havia mirat el primer cop, aquest document, amb el Pierre Bonassi, que havia fet una maîtrise, com es deia a l'època, un màster, sobre els hispans al Rosselló. Això són els que venen del món musulmà i que entren al món cristià carolingi com refugiats, com repobladors, com...
És una zona que ha sigut molt bellugada i molt destruïda i abandonada una mica. Tota riquesa és home, la riquesa primera és la dels homes. Tenir un territori sense tenir habitants, sense tenir pagesos, no serveix de res. Doncs s'han de fer venir gent. Que fan els carolingis? Diuen, aquí tenim terres que són ermes, que no són cultivades, que són gairebé que no serveixen de res. Si voleu venir, sereu lliures i tindreu terres que podreu guardar, transmetre als nens, als nets, si les cultiveu durant 30 anys. Això és el dret de prisió, això és així com han fet venir aquests que han dit els hispans, perquè en aquest moment Hispània era el nom que es donava a la part musulmana de la península. Però dècades després, què passa? És que aquestes terres donen una recolta, donen un vi, unes olives, un blat, i això fa que hi hagin potents, poderosos, que en aquest moment es diguin aquestes terres eren del comte abans, sí. Eren terres públiques, sí. Però eren terres que ningú cultivava des de fa generacions. Però ara són terres que són interessants. Jo, doncs, vull recuperar-les. I aquests hispans s'han de defensar. No pas els hispans, però els fills o els nets dels hispans. Si diuen, ens hem de defensar. Ens hem de defensar, hem de guardar aquesta terra perquè és la nostra riquesa, la nostra manera de viure, i per defensar-se, com fer-ho? Trobar testimonis que diguin, sí, hem vist aquests pagesos treballar aquesta terra des de fa més de 30 anys. Hem vist els seus pares o els seus avis arribar aquí i cultivar aquestes terres. No la cultivaven només sense dret, la cultivaven amb un precepte de l'emperador o del rei que els deia que els donava autorització per això, i això ho han fet com ho han fet molts altres espanyols, diríem, hispans. Sicut cetere hispani faciunt. I amb aquests elements, testimonis, precepte i exemples a tot el territori que s'ha fet en altres llocs i que això és un procediment legal i normal i generalitzat, es pot guardar aquesta terra, aquest pagès pot guanyar el judici. I és això que és el joc per als nens. Doncs el lloc que he escollit és un document que es passa a Elna, a l'església de Sant Pere, on hi ha el judici i que ens conta el que veurem ara, la història d'un lloc, un petit lloc, hi ha imatges encara, que és una tota petita parròquia segurament, un petit lloc avui dins el municipi d'Elna, que es deia Tresmals, molt a prop del Tec, on veiem els jutges, l'acusador, la defensa i els familiars, els testimonis. Veiem que es pot defensar algú encara que no tingui document escrit perquè té testimonis. Testimonis que són pagesos com ell, però que es poden enfrontar a la paraula d'un vescomte o a la paraula d'un enviat del comte. Que ell diu, això són terres que abans eren públiques, doncs les reclamo. Sí, però oblideu dues coses, el precepte i els testimonis. I els testimonis van poder dir que era bé una aprisió, com es deia, era dir, una obertura de la terra, una cultura nova de la terra, una aprisió, han pres aquesta terra i l'han oberta, perquè el Rosselló, com la Catalunya, eren terra en part de repoblament, perquè tenien un estatut, aquests homes, que era un estatut particular i autoritzat i defensat per la llei pública, i que aquests colons
han tingut documents o han fet la seva obra dins el marc de documents que eren molt més generals, però que els protegien a ells, cadascú, individualment. El primer era fet per Carlemany i després hi ha hagut confirmacions per als dos emperadors següents. Doncs això és un tros de la història de Catalunya i un tros molt concret que es viu amb una forma d'actuació on entren els nens dins una, o els nens o les famílies també, dins una sala on els diu, bueno, aquí passa alguna cosa ara. Aquest pagès està cultivant terres, 5 horts, un camp, 5 camps i un hort, és això, 5 camps i un hort. L'enviat del comte diu, aquestes terres són meves perquè abans eren terres públiques. Com es pot defensar? I aquí comença el joc, i el joc, i cada moment del joc és basat en paraules i en frases del document mateix i segueix d'una certa manera el procediment del procés on es poden afegir elements sobre elements per defensar el dret d'aquest pagès amb una part, com us he dit, buscar a la sorra paisatges del moment, buscar a la pantalla en relació amb el que s'ha trobat a la sorra uns elements que seran més de drets o de persones, de noms que es troben dins el document. Doncs una forma de passar del document a un joc d'actuació que fa reviure una situació històrica. Gràcies. Ara ja per claure l'acte ho farà la presidenta, la senyora Teresa Cabré, presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, a qui agraïm moltíssim que avui hagi assistit en aquest acte. Gràcies, Teresa. L'Institut havia de ser present en aquest acte, com a mínim per subratllar que hi ha determinades experiències que contribueixen a la difusió del coneixement. Però deixeu-me que us digui una cosa. Jo, després de les paraules del professor Aimat, considero que ja hi ha la invitació a l'exposició, a la sala immersiva. Per tant, les meves paraules són una mica disruptives en la lògica d'aquest discurs, perquè després de la invitació s'ha de passar directament a veure-ho i a gaudir-ho i a interaccionar. Per tant, jo no em faré gens llarga, no diré res del que portava preparat per dir, perquè crec que no és el moment, simplement em limitaré a dir que obres com aquest tipus, que, torno a dir, l'Institut aplaudeix en el sentit que serveixen per difondre el coneixement, en un sentit que se'n diu d'adequació segons els públics, perquè el coneixement científic, el coneixement que es genera, es pot transmetre a nivells molt diferents i s'ha d'adequar a cada un dels públics perquè realment li arribi aquest coneixement i, per tant, el coneixement o el joc, que jo no conec, però el joc que avui es presenta, suposo que és un joc en què es vehicula el coneixement cap a un públic escolar i cap al públic en general, que tingui un interès general. Això és molt lloable i per al costat d'això també cal dir que al darrere de tot aquest projecte hi ha l'obra cabdal de 100 anys d'acumulació i transcripció, recopilació de documents que iniciats per Ramon de Badal i després continuats a la seva mort per 3 membres també de l'Institut, com Ramon de Badal, Font i Rius, Coll i l'entorn i Edscari Mundó. I després ja modernament la presència o el treball que han acabat de concloure, per dir-ho d'alguna manera, aquest treball, de Josep Maria Salrach i de Gaspar Feliu, tots membres de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Jo penso que aquesta via que ara nosaltres veurem, tan lloable, ha de ser també indirectament un homenatge
la recopilació de tots aquests textos, perquè si no, no hauria estat possible. Torno a repetir que l'Institut està content de subratllar l'interès que pot tenir un projecte com el projecte de la Catalunya carolíngia, que a més aplaudeix el fet que sigui un projecte fet en col·laboració en la presència de diferents universitats, de Lleida, de Barcelona, de Perpinyà, i a més en l'aportació també del Departament dels Pirineus Orientals, que ha estat un projecte que gràcies a la iniciativa de persones com Martina Camiade i Jaume de Puig ha pogut gaudir d'una subvenció que d'altra manera no hauria estat possible, que és un projecte europeu, una subvenció europea. Doncs tot aquest volum, que no és altra cosa que un contínuum que forma part de tot el mateix volum de coneixement, avui és possible gràcies a l'aportació de tots. Per tant, jo espero que gaudiu de l'experiència immersiva i ens comportem nosaltres mateixos o que ho agafem com noves formes de fer arribar el coneixement a la societat. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Bé, ara es tractaria que poguéssim entrar a la sala on hi ha l'experiència immersiva. Com que som molta gent, és evident que no hi cabrem tots. Si algú també vol dedicar-se a treballar o a jugar d'alguna manera amb les tauletes que tenim, que també permeten començar aquest joc, doncs podeu fer-ho. I uns quants podem entrar aquí a l'espai immersiu. Però, esclar, evidentment, no hi cabrem tots. Moltes gràcies a tots per assistir i us esperem al proper cicle de conferències, el 29è. Gràcies.